Bon dia, Fina, Bon Fineta. dia. Estamos aquí en Cadaqués, sentadas además como la primera vez que vine a visitarte, que tú estabas en Seguramente, el sí. sillón de la princesa y yo Yes. sentada aquí, que me parece que fue allá por el año 2010, 2011, ahora no recuerdo muy bien, Puede ser, yo tampoco, ¿eh? cuando yo era una estudiante de doctorado que estaba estudiando mujeres artistas en los años 70. Y llegué aquí y me acogiste en tu casa de Cadaqués. Hombre, solo faltaría. Y desde entonces hasta ahora, pues ha sido muchas veces las que hemos estado Y hablando, tan, ¿no? sí. Aquí también en otros lugares, pero justo me acordaba ahora porque ocupábamos las mismas posiciones. Sí, i a més, tu en la teva tesis també em vas anomenar per tres aspectes diferents i vull dir, hi ha lligam, diguéssim, de professional o de cultura i també hi ha un lligam d'amistat, Por perquè a supuesto. partir d'això doncs, ens hem fet amiguetes. Sí. Ella és la Maite Garballo. Y ella es la Fina Això mateix. Miralles. Sí, recuerdo que aquella vez, en esa primera conversación que tuvimos, te pregunté por una pieza que a mí me ha llamado mucho la atención y ahora en la exposición del MACBA vi que la habían recreado, que es Natura Morta, Sí. que creo que la hiciste en el año 72. Para presentarla en la mostra Comunicació Actual d'Hospitalet, ¿no? Sí. Sí. Això va ser una mena de contra a un concurs de pintura ràpida que organitzava l'Ajuntament d'Hospitalet. I llavors aquesta natura morta era una taula amb fulles, sorra, algues, aigua, petxines, llenya i pedres, em sembla, amb el lletraret a sota escrit. I la idea era que la naturalesa s'havia perdut, allò ja era una peça de museu, i perquè la gent sapigués que això havia existit. També hi havia un text que ha desaparegut, que deia que també es tenia que mirar el cel tres vegades al dia, el dematí, el migdia, la tarda i el vespre, quatre vegades, i això es tenia que fer a la primavera, a l'estiu, a la tardor i a l'hivern. I aquesta peça jo la vaig fer, es diu Natura Morta, perquè el primer any de Belles Arts, jo vaig fer Belles Arts amb l'estructura de l'escola, de l'Acadèmia Greco-Romana, el dibujo de los antiguos ropajes, dibuix del natural, descriptiva, bueno, igual, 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 que jo llavors, ja quan vaig sortir, que era el 72, ja no podia més, no podia més, i vaig fer el Natura Morta ja. Siempre me había llamado mucho la atención de esta pieza de Natura Morta, cómo llegaste a ese lugar, ¿no? Cuando la formación que Sí. recibiste en Bellas Artes era totalmente clàssica i acadèmica, ¿no? Sí, però jo ja vaig sortir, vull dir, despotricant i blasfemant, si tu vols, de l'antiguo ropaje i de la dibuix i tal. El que passa que em vaig aprendre a dibuixar i a pintar, eh? Després sí que he estat molt contenta d'haver-ho fet, eh? L'Acadèmia Greco-Romana, perquè la mà, ella ja ho sap fer. Arriba un moment i tu te n'adones, eh? Que saps dibuixar aquella sola, tu mires i ella sola ho fa, i és fantàstic, és fantàstic. I per què això? Doncs perquè em vaig quedar farta de la pintura a l'oli, són 5 anys, eh? I a més amb una mentalitat, nena, els profes i tot, bueno, i per això vaig fer la peça aquesta, això. En realidad también este primer trabajo con el que empezábamos hablando, Natura Morta, supuso de alguna manera tu primer contacto con lo que era el conceptual, ¿no? Bueno, és que jo no Porque... sabia el que era el conceptual. És que no existia el conceptual. Si érem quatre gats. Érem com ara som. Quatre, un paio que feia les fotos i jo... Mira, totes les coses que jo surto és un tio que fa la foto. Jo i el paio. A on jo no surto, sóc jo que faig la foto. Som dos persones, màxim tres. Sí, pero me refería también a que Però a que no raíz de aquello, existia. como contabas, Cirici pues hizo la Sí, reseña en però Serrador, Cirici ¿no? ho feia no pensant que és que el conceptual no sabíem que existia el conceptual. Pensa que és el 72, en aquí no hi havia cap... Mira, la informació que hi havia el 72, perquè jo vaig fer 2 anys de Belles Arts en un any, a la biblioteca de l'Escola Superior de Belles Artes,
doncs hi havia, el més modern era una revista que es deia Art International, i en aquí hi havia la pintura nord-americana, el Pollock, el Frank Stella, i tots els pintors que encara no ho són, pintors, pintura nord-americana, ells diuen que sí, però no. I això és el que sabíem. Justament, nosaltres, jo deia muntatges, dèiem accions, no solament no ho dèiem en anglès, ni ho dèiem en castellà, ho dèiem en català. Dèiem accions i dèiem translacions. I et dic, quatre gats, eh? Perquè la gent a mi em mirava i em deia, però tu, fina, això per què ho fas? I el meu pare, perquè em deia, però... És com, el meu pare era dentista i em deia, és com si fes una dentadura que ningú se la pogués posar a la boca. Dic, bueno, mira. I jo ho feia per una revanja, eh? Per un... Diguéssim que jo amb la pintura era un amor que m'hi vaig barallar. I després, amb els anys, la vaig tornar a trobar. Però ja a la meva manera, no tal com has de fer. És que jo he sigut sempre una persona molt, molt rebel, eh? Amb el sentit de que a casa meva ja em van deixar ser qui era i ho agraeixo molt. I llavors, doncs, tens que fer així, érem un número, Belles Arts, era el 23. Era terrible, era terrible. I a partir de lo de la Sala Vinson, en aquí vaig començar a fer lo de les translacions. A partir de deixar anar els caracols pintats, vam fer la herba flotant al mar, i en aquí em van posar el lletrero de l'Anar. En aquí sí que em van posar el lletrero. Pam! Ja veureu que em porto diversos, eh? Per això m'arrepenjo, perquè ja pesen una mica a la meva edat. Bueno, i llavors, vale, l'anar, pues, bueno, perquè els americans ho feien, però és que és completament... Els americans, la terra, l'espai, no?, el fan servir com una tela. Posen una espiral allà al mig del mar, i en canvi jo canvio de context les coses, ja jo no faig servir la naturalesa per fer-hi allà alguna cosa, sinó que aquí hi ha alguna més. De tal manera que quan ja faig el de canviar de context un element natural en un espai domèstic, en un espai no natural, com que ja no és el lanar, com que no és la natural, ningú diu res. Perquè ja no poden dir que és l'anar, esclar, ja no és la naturalesa. Esa etiqueta del Lanzard, que hemos hablado ya alguna vez de esto, porque ha sido hasta tardíamente, ¿no? No, que ja la tinc posada. Un cop te la posen, eras ja, como ja la Tina Miralles, l'artista que hace Lanzard aquí, ¿no? Sí. Y también yo en el libro habría problematizado bastante esa lectura, porque yo pensaba que había una cuestión de escala que era muy importante, que no se había tenido en cuenta, ¿no? Además de lo que tú estabas diciendo ahora, o sea, cuando tú haces, la medida es corporal, ¿no? Es tu propio cuerpo, lo que tienes alrededor, claro, el encuentro de tu cuerpo con esa materia, ¿no? Y sin embargo, no sé, en la espiral de Ed Smithson es una vista aérea, ¿no? Yo el día que la vaig veure em pensava que era una espiral, això l'ero, ¿no? I és una espiral, bueno, no sé si coneixeu la peça, bueno, camionades de terra, que no cal. No, el que passa que, esclar, en aquí també et lliguen el conceptual, però el que s'ha fet a Europa i el que s'ha fet aquí, a Catalunya, és tan diferent, que és una altra manera d'expressió, és una altra manera d'expressió. Que llavors, en el meu cas, sempre ha sigut la naturalesa. I, per exemple, si ens anem a lo de les relacions, diu, i per què això de la palla i tal? Perquè moltes relacions jo ho he fet de petita. Lo d'enterrar-nos a terra, cobrir-nos de pedres, pujar dalt dels arbres, anar al paller, banyar-nos a la séquia, tot això, jo he viscut al camp. Una part, al setembre, ens anàvem amb la meva mare, amb una casa que tenia de pagès, a la Guàrdia de Tornabous, per això que el primer recobriment del cos en terra és el 74 a la Guàrdia de Tornabous, perquè vaig trobar un munt de pedres que són les pedres que van traient dels camps, saps? I llavors fan allà... Hi havia un solar
buit, sense casa, i allà pues, vam fer això. Que el de les pedres també és molt curiós, perquè el cobriment de pedres sí que ho entenen com el cobriment, com a cobriment, desaparició, com tu també ho llegeixes, però després jo m'aixeco. O sigui, l'aixecament ningú el diu tampoc. No, no, es verdad. Ya he visto en la exposición que habías quitado las fotos en las que te entierras y habías puesto solamente cuando estás enterrada y sales. No, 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 això ho han fet ells, eh? Ah, yo pensé, yo dije, mira, esta ha sido la fina. No, el projecte és de la Teresa, que jo trobo que és molt difícil agafar tota l'obra d'una persona del llarg de la seva vida i fes una exposició d'això. Oh, la, la. No, no, això és difícil, eh? I ho ha fet estupendament, estupendament. És preciosa l'exposició, sí, sí, sí. I... Però en general, vull dir, en general ningú sí. Diu... També amb la terra vam fer les fotos de l'aixecament. Ah, en eso no me fijé, me fijé en las piedras, pero también, si te acuerdas, en la exposición que hice en 2019 en el MUSAC, sí. Había puesto las fotos cuando sales, ¿no? Sí, y cuando, sí. Esa foto que es muy bonita cuando te estás quitando las piedras. Claro, porque está muy bien que surti, ¿no? ¿No? Que es un, pero cuando las vi el otro día en el MACBA, lo tomé también como un guiño a eso que hemos hablado no, muchas digo, veces. Menos mal, ¿no? Sí, este pam. Enterramiento que te parecen, bueno, lecturas, ¿no? Que son como oscuras, que también bueno, existen que, en tu trabajo, ¿no? Y que son primitivas. Yo, amb tota esta cosa, por ejemplo, el otro día van fer un article, no sé quin diari, que acabava amb el cors cobert de palla completament, que amb aquesta persona el va connectar amb una cosa de la ciència-ficció, no sé què. A mi em connecta les coses primitives, primitives, quasi, quasi a la prehistòria. A mi quan em diuen quin període de la història de l'art t'interessa més, la gent es fot a riure perquè es pensa que va en conya. Jo dic la prehistòria. Veus? I jo dic la prehistòria perquè, i diuen, i fina, per què? Perquè és la prehistòria. No hi ha cap document, no hi ha res, no hi ha cap pot, cap manera de viure, no hi ha cap descripció. I com es vivia? Pues, vivíem tots junts caminant sobre la terra. Que, mira, això m'emociona molt, saps? Sí, i en el mar encara existeix la fraternitat a dins del mar. Perquè, és clar, per exemple, un peix, una sardina, posa mils d'ous. Aquells ous tots són germans i van tots junts, i van tots junts. I quan veus un eixam de peixos, un banc de peixos, són tots germans. En el mar existeix la fraternitat dins del mar. I nosaltres, en aquesta prehistòria, érem germans. Y nadábamos todos juntos caminando sobre la tierra. Sí, y había algo que no había pasado todavía por el control del lenguaje escrito, de la escritura. No, y lo que nos ha pasado a la nuestra historia es que se han ido fragmentando, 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 la tierra se ha ido dividiendo, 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 y ahora estamos en una situación de isolamiento, isolamiento, isolamiento. Después de leer los textos del catálogo, creo que coincidimos, Tamara y yo, en nuestros textos, al entender tu encuentro con la naturaleza como una relación que trasciende las posiciones sujeto-objeto, ¿no? Que siempre hay un sujeto que domina un objeto, ¿no? Dice Tamara, y la cito, la idea de ser parte de la naturaleza pone en tensión la exterioridad de la mirada colonial moderna que mide, juzga y clasifica, la de un sujeto en relación desarraigada con una naturaleza reducida a cosa. Y yo digo en el texto, en el mismo catálogo, relaciones con la naturaleza basadas no en la explotación y en el extractivismo, sino en el encuentro, en la intersubjetividad y en la afectación mutua, ¿no? Sí, yo creo sí, que... sí, sí. En formes part, vull dir, tant... la forma és diferent, no?, de la Mixeta i jo, però, bueno, som iguals, som éssers vius. Tots som éssers vius. Quan, aviam, la realitat la necessitem. Lo que i tots la necessitem, perquè hi vivim. Llavors, el que sí que canvia és la mirada que cada un té sobre aquesta realitat. Vale. Llavors, una persona sensible, ara ja em poso l'exemple, una persona sensible té aquesta mirada de la realitat, però aquesta realitat té diverses capes, com un taló de teatre, saps? I aquestes capes es van aixecant, es van aixecant, es van aixecant, fins... i cada vegada en aquests espais que se t'obre d'aquesta realitat,
tu t'hi trobes, tu t'hi trobes, tu t'hi trobes, i t'hi trobes no anant cap enfora, sinó anant cap endins. És molt curiós, això, eh? El I Ching, que és aquest llibre, sí, aquest sí, oracular dels xinesos antiquíssim, hi ha un signe que diu per endinsar-se en l'invisible cal el visible, veure l'invisible i intensificar el visible. Clar, perquè si tu no vas anant en aquesta sense realitat no podem fer res, eh? Bueno, mira, l'imaginari... Bueno. I llavors se't van aixecant, tu vas aprofundint i aprofundint, fins a una cosa tan profunda que t'iguala a tot. I aquesta cosa tan profunda és la vida. Saps? I tu arribes a això, que tu ets un ésser viu, evidentment com tu, com l'arbre, com el mar, i aquest estat, això és meravellós, perquè tu t'igual... Què vol dir igualar-se la vida? Vol dir, mira, agafa'm tu de la mà i anem a bon tu em portis. I aquest jo vull estar, jo vull tenir, em vull enamorar, vull anar a la Xina, vull tindre diners. El vull, tu, escolta, tu, saps? Vull ser famosa, vull ser l'escriptora més interessant. Sí. Deixem-ho estar. Tu ets qui ets, vale? Perquè ja ho ets. Quan neixes, Maite, tu ja ets la Maite Garballo. El que passa que en aquest moment, quan som tan petits i som bebès o som infants, no ho sabem qui som. Però a la maduresa, si tu fas aquesta feina, sí que saps qui ets. I llavors saps què et comporta aquesta feina? Un agraïment enorme. Todas estas capas de las que hablas, sí, yo creo que pueden verse ahí de muchas maneras, sí, ¿no? Clar, porque... Me decías una vez, lo invisible no se ve, pero no quiere decir que no exista. Exactamente. ¿No? Entonces, yo creo que también el trabajo artístico a veces, o algunos trabajos tuyos también en particular, son como maneras de, no sé si de llegar, ¿no? Pero sí de vislumbrar, sí, de aproximarse a todo aquello que no se ve, ¿no? Sí, sí, porque mira, es muy fácil, ¿eh? Entre tu i jo hi ha la mirada, no es veu aquí, dos fils, però sí que existeix. No es veu, però existeix. I tantes coses, els sentiments, l'alegria, moltes, moltes coses. I aquest endinsar-se a l'invisible és fantàstic, per què? Perquè aquest invisible es fa visible. A mi qui em va ensenyar tot això va ser Serrallonga. Serrallonga és una casa que em venia de la meva mare, saps? Que són els meus orígens, de fet, eh? Que em venia de la meva mare, de la meva àvia, de la besàvia. I era secà, una terra de cultiu, hi havia, i un alzinar. I hi ha, perquè existeix. I aquest alzinar, oh, nena, clar, jo aquí a poc també dormia dins del bosc, eh? I amb els conills, amb les òlives, i arriba un moment que tu en formes part. I és molt bonic. I és molt bonic, molt bonic. Aquesta... Jo trobo que germandat, no? Aquesta cosa de fraternitat, eh? Perquè l'altre dia també em van preguntar, quan estàvem allà a l'exposició, diu, són els teus fills? I no, són els meus germans. Perquè ells ja caminen sols, ja van sols ells, sí, sí, són els meus germans. El meu gran amor és un lloc, no és una persona. I amb aquest amor i amb aquest lloc jo hi tinc una relació amorosa i profunda, també. Profunda que va inclús més enllà de jo, eh? Por entender también algunas de las formas, ¿no? que se ven en tu trabajo, yo creo que has dicho dos cosas que son importantes. Has hablado antes de que tu padre era dentista y recuerdo que una vez me contabas que claro, que tenía como todas estas dentaduras, estos sí, moldes, y que tú ahí empiezas a coger esa materia también, sí, ¿no? a transformarla. Y después también sí, relacionado con la materia, Serrallonga, ¿no? Que me sí, decías, yo es que vengo de la materia, de revolcarme en el barro de Serrallonga, sí, ¿no? Sí, entonces... bueno, això era el mas, perquè esto de Serrallonga ho he sigut molt més tard, a la mort de la meva mare. Però sí, sí, jo al camp, a més, quan a l'estiu amb la meva mare anàvem
del mas, que això es deia mas tallada a la seva casa, fins a la guàrdia de Tornabous, anàvem al vespre per un camí de terra que, esclar, no passava ningú. I allà m'ensenyava les estrelles, les òlives, el que cantava 7x8. Clar, home, jo he tingut una infantesa, aquesta d'unió, de formar part de la naturalesa, que és un regal. Per exemple, aquí hi ha la Mar Serinyana i la Marta Vergonyós, que elles també a la infantesa han estat en el món, diguéssim, rural, en el camp. L'han viscut al camp. I això és una cosa que és molt important d'haver-ho fet. Molt, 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 molt. Perquè et crea un lligam. Et crea el verdader lligam amb la naturalesa. Sí, sí, sí. Però Serrallonga ha sigut... Bueno, i la naturalesa ha sigut una mestra per mi, ha sigut un mestratge, saps? I llavors la meva obra és una cosa d'anar-hi entrant, primer per la matèria, fins que va fent fins a l'espiritualitat. Sí, sí. No, si la mires, si ara ja quan... És que jo és el que dic, heu de mirar l'obra, perquè jo em moriré i ja està. No és important l'artista. L'artista l'ha de fer. Però després heu de parlar, és l'obra que heu de mirar. Sí, sí. No, Paraules a l'arbre, que sí. Alguna vez me has dicho que es una de las acciones, o bueno, las fotografías ahora, que más te gustan, ¿no? Bueno, perquè en l'arbre que es va fer en aquí, jo vaig agafar l'arbre com a element per fer aquest treball d'unió amb les costums i creences del costumari català i del costumari de l'Europa meridional, perquè quan tu vas a lo més essencial, més abarca. Per exemple, la trena, que és a l'hemisferi dret, a l'esquerra i l'inconscient, doncs això es fan la trena als nòrdics, als asiàtics, als peruans i als bolivians, tothom es fa trenes, homes i dones, també. I a més és fantàstic perquè tu veus una trena i només veus dos manyocs de cabells. L'inconscient no el veus. No en veus tres, en veus dos. Ah, és fantàstic. L'inconscient, veia cosa. Bueno, em dèiem, vaig agafar l'arbre i llavors l'arbre el vaig agafar amb tres apartats. Un que és l'arbre amb personalitat humana, que moltíssimes cultures, quan neix una criatura, planten un arbre, perquè va seguint, perquè hi ha aquesta unió. Després hi havia l'arbre i altres matèries naturals, els fruits de pedra, les fulles plomes, i l'altre era l'arbre i l'home, que hi havia el penjat, la cabana, i hi havia paraules a l'arbre. I les paraules a l'arbre, vam trobar un arbre, això era la floresta, que tenia el forat i tenia la pedra. Era un arbre que allà la gent hi havia anat. I llavors jo li vaig dir a l'arbre unes paraules que són el que hi ha just a darrere del catàleg de les idees de la vida. Prenc el compromís. No? Sí, prenc el compromís de tindre sempre el pensament revolucionari. En los últimos tiempos, sobre todo en el último año, esa conversación que tuvimos, que hacía mucho viento, ¿te acuerdas? En la playa de Santa Margarida. Sí, me'n recordo. I tant, sí, me'n recordo. Que hacía tanto viento que luego no se escuchaba nada. Sí, sí. Lo que sí. Yo estaba intentando grabar. Y ahí estábamos hablando mucho de una cuestión que empezamos a hablar también recientemente, y era de la quietud, ¿no? Que sí. De repente hablábamos y nos dábamos cuenta de que tus acciones, en realidad, han sido mucho de estar quieta, ¿no? Sí, sí. Sí, sí, son... Si mires les fotos, són processos, no? Pam, pam, pam. I després que he anat fent accions amb la Denis i amb el Joan Casellas, amb tota la gent d'aquí de Girona, que ha sigut molt maco, també, sempre he sigut assentada i són accions quietes, són accions de més cap endins que cap enfora, no? Sí, sí, de rentar-se els peus, de tapar-se els ulls i recordar la primera vegada que he vist el mar...
Aquesta era molt maca. Explicava de com la primera vegada que vaig veure el mar. Sí, sí. I que a més va ser un mes de novembre. Un mes de novembre amb un dia gris, els meus pares em van dir, fins avui anirem a veure el mar. I vestits amb un fred que feia, ens vam posar allà on les... I era un mar platejat, amb vent, i feia tot d'onadetes, tot d'onadetes. Jo era tan petita que no veia l'horitzó. Jo veia just el mar, no? I això, ens vam quedar els tres, jo estava entre el meu pare i la meva mare, els tres mirant el mar una estona allà mirant el mar, i després vam marxar. Però és maco, això. Sí, i vaig escriure també un text explicant aquesta cosa. Sí, de hecho, relacionabas la quietud con este formar parte, ¿no? Al sí, quedarte quieto, sí, sí. Dejar de hacer, interrumpir el flujo de acción constante, ¿no? Que hoy estamos como muy inmersas en él, que ese sí. Era el momento en el que todo sí, sí. Entraba, ¿no? De alguna manera. Sí, i a més ara em diuen, Fina, què fas? Què escrius? Què fas? Que no... Dic, no, mira, jo ara, si voleu, parlo. Sí, perquè ara sí, això, parlo i us parlo de la meva experiència, no? Del que he anat fent a la vida. Però fer no tinc necessitat de fer. Bueno, te quería preguntar también por Imatges del So, ¿no? Que es la obra que abre la exposición, que sí. Esto me sorprendió, ¿no? Que está bien que no se haya hecho de forma cronológica, ¿no? Luego sí está Natura Morta, pero bueno, en realidad... no hay un recorrido cronológico no, muy claro, ¿no? No, perquè hi ha el retorn, la dona arbre, que a uh-huh. més és molt maco, perquè justament sí. Veus la dona arbre i veus el retorn, no? Uh-huh. Sí, sí. Sí. Pues sí, jo trobo que és molt impactant aquesta entrada amb les uh-huh. imatges del zoo, amb la foto aquella en gran, uh-huh. no? Doncs això era, ho vaig fer també a Vinson, era una cosa, un cicle que es deia Què fer, que hi havia el Ferran García Sevilla, a l'Utrilla. Olga Pijuan. Estava Olga Pijuan. Bueno, i llavors era, tenies un dia, dos dies. I llavors era en crítica dels zoològics, perquè el zoològic de Barcelona, això és el 74, era horrorós. Penseu que amb la meitat d'aquesta habitació allà hi vivia un tigre. I un lleopard, i un lleó, un oso polar amb un espai. Era una cosa... Era horripilant. Horripilant, horripilant. I també hi havia els circs, els gossets disfressats de persona, i bueno, i tot. I llavors, doncs, fèiem... Jo vaig dir, posaré dins de les gàbies animals que per la seva condició d'animal, perquè els del zoo és per la seva condició d'animal, no han estat mai engabiats. Una persona, un gos, un gat, un corder, un bé, un xai i una granota. Llavors, el gos era d'uns amics meus, que a més em coneixia molt bé. El gat era del Ferran García Sevilla. El xai, al cap d'un dia, el vam tindre que tornar, que era del Mercabarna, que me'l van pesar i em van dir tots els quilos que hagi perdut el xai, que era per matar. Tots els animals que trobes a la ciutat són per matar. I llavors diu, vostè els pagarà? Dic, sí, sí, ja li pagaré. I bueno, i l'endemà, pues, perquè el xai sol no... es fotia contra les parets perquè el vam tancar amb una mica de que hi havia un arbre allà a Vinson i el vam tornar i no va passar res. I la granota se'n moria. Se'n moria i hi vinga, doncs, a la boqueria, una altra granota. Però bueno, vaig anar a buscar dos granotes. Però ja estaven mortes, pobretes, eh? Estaven vives, però era al final. I amb els cargols de l'u de les naturaleses naturals, eren cargols de la boqueria, d'aquests que ja els hi donen farinetes perquè la cacona sigui blanca. I vaig anar a buscar un sac, dues cargoleres, i vaig comprar dues cols. I, hosti, van revifar! Dues cols, vaig començar a flitar, i els tios van revifar, es van deixar l'alcohol, les cols se les van menjar totes, les cols, totes.
I llavors els van deixar vius al parc de la Ciutadella, pintats, però vius. I els ocellets que he fet servir per algunes coses, després els he deixat anar. I, hosti, perquè són ocellets que els compres a les botigues d'ocellets i tal, que els cacen, cacen caderneres i cacen ocells del bosc d'una manera, amb una branqueta hi posen una mena de goma, de que es quedin enganxats, i tenen la femella amagadeta amb una gàbia, la femella comença a cantar perquè està a l'aire lliure, ve el mascle i allà s'hi queda enganxat. Pam, ja en tinc una altra. És som horrorosos, eh? Sempre pel nostre plaisir i per nosaltres, tot és per nosaltres. Bueno, sé que no te gusta que tu trabajo se identifique con los feminismos, ni por supuesto que se te encasille como artista bueno, feminista. Otro sí. Letrero. Yo sé. Entiendo bien esta posición, ¿no? Porque considero que tu trayectoria artística pues, va mucho más allá de esta cuestión, ¿no? Y que merece ser reconocida por sí misma, más allá de especificidades identitarias, digamos, o incluso políticas, ¿no? Sin embargo, yo sí que identifico en muchos de tus trabajos una posición de disidencia, voy a decirlo así, frente sí, al modelo sí. de mujer heteropatriarcal, ¿no? De mujer estándar, dirías sí, tú, ¿no? Sí, parafraseando sí. una de tus performances más conocidas. Una posición que yo creo que trasciende el mandato de feminidad propio de la época, ¿no? Y que es algo que confirman también muchas de tus elecciones vitales, ¿no? Que ya desde aquel momento se apartaron del camino para el que había sido, digamos, educada o formada como claro, mujer es que, burguesa, ¿no? De algún modo. Claro, es que yo ya no he sido educada como mujer burguesa. A mí en mi casa me han dejado ser quien era. Bueno, esto primero. Y luego, el otro día le enseñaban el catálogo, que están todas las fotos de l'estàndard, precisament, sí. totes les diapositives, bueno, que ara passa com a pel·lícula, i esta persona, que era la mujer de mi sobrino, la Emma, me dijo, pues mira, esto no ha cambiado en nada, está todo exactamente igual. Rechazas, por un lado, la etiqueta feminista, que entiendo la razón, entiendo por qué, ¿no? Pero también después las cosas que dices o tu posicionamiento, muchas veces podríamos identificarlo como feminista, ¿no? Realmente. Y, bueno, y también muchos de tus trabajos, estándar, quizá es el ejemplo más claro, pero también las pechadas, los enmascarats, muchas sí. de las imágenes que componen las matanzas. Sí, porque hay las lecturas, matanzas es un popurrí de imágenes sí. de varias cosas. La foto de Fina niña vestida de comunión, ¿no? Sí, cuando sí, le dispara el pelotón de fusilamiento, ¿no? Sí, sí, es que todo esto es este prototipo de mujer que la sociedad sí que te manda que seas, que es la obediente y es la esposa fiel y la madre y la mujer que sirve, la servidora. Esto en personas jóvenes. Y te vuelvo a decir, hasta que la mujer no sea dueña de sí misma, ¿y por qué le regalas la vida a la otra? Porque se la regala. Tú te puedes casar y te puedes tener hijos, pero no dejes de ser tú. Hay muchas parejas que ya no, que cada uno es cada uno, vale. Pero hay muchas que no, Y menos mal, las dones tenen els mateixos drets, tens els mateixos drets de ser qui ets. Sí, en la... I de pensar com tu penses. Hi ha amigues que em diuen, jo al meu home li canto el que penso, dic, només faltaria. Sí, digues el que tu penses, a veure si has d'anar dient amén, amén a tot el que l'altre paio. I l'estàndard i tot això és una mica aquesta, el dels emmascarats, hi ha una peça que és ella mateixa que es posa a la mantellina de l'església, perquè és clar, això que estem parlant és la família. Els mestres, la justícia, la policia, els jutges, l'Iglesia, tot és el mateix patró. Sí, això hace que no dependa todo de una misma, ¿no? Clar, és que tots aquests van encarrilant en el mateix patró. I llavors hi ha una de les peces dels emmascarats
és una que ella mateixa es posa la mantellina, però si ella mateixa se la posa la mantellina. Sí, también es importante Home. Encuadrar todas estas piezas en la época en la que fueron realizadas, ¿no? Que yo creo que en las matanzas eso está como muy bien figurada, toda la educación nacional católica, ¿no? Sí, sí, eso es lo que hem viscut. En mi casa no, però la societat era calla. Bueno, en mi casa també, fina, quan surtis del col·le no parlis amb ningú, no confiïs en ningú, perquè no se puede. I tu cap a casa, i cuidado. Y esto es, bueno, porque un guàrdia civil et podia donar tres trets al cap, i amb aquell paio no li passava res, i tu et quedaves estirat allà morta. No, hi havia por. Home, l'Espanya negra, jo he viscut 25 anys amb l'Espanya negra. En los últimos años, y a raíz también del creciente interés que ha ido suscitando tu obra, ¿no? Cada vez viene más gente a verte, ¿no? O sí. Esto yo creo que ha pasado mucho en los últimos años, ¿no? Sí. Bueno, porque yo estoy coberta, ¿eh? Yo, como te decía antes, soy como tothom, no soy un artista elitista amb secretari. Yo había una vegada una amiga que ella mateixa feia de secretària. Dice, a ver, fulana de tal... No, en este momento no se puede poner, de parte... O sea, hosti, tia, que fotis tu? A veure si hem d'anar fent aquí la comèdia. No, no, aquí qui arriba la porta és oberta, per descomptat. I si jo puc anar, jo vaig. Si no puc, doncs pues veniu, que és el que us he dit a vosaltres, veniu. Sí, sí. Sí, pero en los últimos años cada vez está viniendo más gente, ¿no? También sí, van venint. Bueno, porque... tu trabajo cada vez se ha ido recuperando más y se ha colocado en un lugar, digamos, más importante dentro de la historiografía del arte, tanto en Cataluña como en España, ¿no? Bueno, y de hecho esta exposición ya lo sitúa sí. en un lugar como que, y, que eres y vosotras, un referente. Las historiadoras del arte, habéis contribuido mucho con las tesis, con los trabajos, y no solamente lo mío, sino lo de todos, poder llevar los 70 y los 80... Y falta, ¿eh? Falta, sí, todavía falta. Falta, sí. Falta. Hay trabajo por hacer. Pero sí, sí no, eso que te decía, pues es claro, yo muy contenta amb el sentit de que yo no visca Berlín ni a Tokio ni a Nueva York, no, yo estoy viviendo a Cadaqués. ¿Y por qué? Porque la obra ella se ha de defensar sola. Es por eso te decía, es el meu germà, ya, ella se ha de defensar. Elles han de dir, han d'estar vi, perquè l'altre dia em van dir, i per què, Fina, et sembla que això continua? Diu, perquè està viu. Si no, no continuaria. És que quan és en sèrio, tu en allà poca cosa pots fer. Vull dir, jo he tingut que fer això i he tingut que fer això. Sí, sí. I fer-ho i ensenyar-ho. I ho has d'ensenyar, perquè només fer-ho per tu... Yo he hecho exposiciones de casi todo, De casi todo. Sí, está bien también cómo lo entiendes, ¿no? De que cuando algo se enseña, tiene su propia vida, ¿no? Claro. Y como tiene su propia vida, va a otros lugares que están fuera de ti. Ahí también claro, va más se gente. Pierde el sentido de propiedad que sí, caracteriza sí, totalmente. También esta figura es como del de artista dejar, moderno. De dejarlo en el mundo, ¿no? Pam. Sí, sí. Y que tiene que ver con pelladas también, de alguna manera, ¿no? O como los escritores que no publican, ¿no? Tindre els llibres en un calaix, t'has de tornar boig, O tindre quadres d'una darrere l'altra. No, no, tu fes i ensenya-ho. Encara que sigui sala d'exposicions del casino de Cadaqués, és igual. Però separar-t'ho de tu, separar-t'ho de tu. Sí, sí, sí. I que tingui vida per ell mateix. No que sea mío, mío. Y tampoco venderlo, porque yo no la quiero vender, la obra. Por un plat de macarrons ja me'l busco jo, el plat de macarrons, home. Sí, eso también es algo muy de la época, ¿no? Sí, y hay una canción ahora que me han pasado por aquí, por el WhatsApp, que dice, y la gloria si tampoco sirve para nada, ¿no? Els diners et serveixen, els hi poses els límits que tu creus que han de tenir. Per poder viure. Diu, la glòria no serveix per res. Diu, i estan a la història. Diu, què més dona? És veritat, què més dona estar en la història? O estar en la glòria? Si tot això és mentida, home.
Sí, pero en este sentido, y vuelvo un poco a la pregunta que te hacía, ¿no? Que por una parte sí, desde hace 10 años hasta ahora, o sea, ha cambiado mucho el lugar que ocupas dentro de la historiografía del arte, y ahora tú ya estás en esta historiografía del arte como un nombre referente, pero creo que lo más importante y lo más importante para ti en relación a todo esto es precisamente toda la gente que hemos estado viniendo aquí, Exactament, a quienes tú exactament. has abierto las puertas, Sí, ¿no? el diàleg, el que desperta les ganes de saber, la curiositat dels altres de saber. Home, això és fantàstic. Sí. Sí, que has tejido toda una serie de relaciones afectivas a Sí, partir de sí. tu trabajo, ¿no? O sea No, que i a més cuando tú això. dejas ir el trabajo, esto es lo que te viene de vuelta, Sí, ¿no? Y somos muchas, ¿no? i La viene de... Tamara, Sí. Linda, la Maya. I viene de vuelta la vostra feina i ve de tornada el carinyo que s'estableix entre nosaltres. Perquè si no, no té gràcia tampoc, eh? I amb la Teresa també s'ha establert un carinyo. Jo és que no sóc professional, jo no tinc relacions professionals amb la gent, tinc relacions d'amistat i de carinyo. Això sí que m'interessa, la professional. De a ver, esto cuánto... Això no té cap cosa. Molt contenta de tot, eh? De l'exposició, de vosaltres, i de la meva vida, i de tot, de tot, de tot, de tot. I dels moments més difícils, doncs mira, es passa com es pot, i ja està. Però tot t'ajuda. L'altre dia també li deia a l'Anna, jo el que veig que la meva vida és un aprenentatge, eh? És un ensenyament. Sí. D'un abans i un després. Sí. I és fantàstic. I molt agraïda, molt agraïda.